Hola, què tal esteu? Vaig a explicar la pàgina 81 del llibre de valencià per als de 5è de primària, per als meus alumnes. Em recordo que la setmana passada van explicar la pàgina 71, doncs anem a continuar estudiant i ampliant els continguts sobre els verbs, d'acord? Els verbs tenen nombre i tenen persona. El nombre significa que el verb pot estar en singular o en plural. Si jo parle, parles o parla, o si nosaltres parlem, plural, vosaltres parleu o ells parlen. Això seria el que és el singular i el plural, que és el nombre. I també tenen persona. Jo, tu, ell, nosaltres, vosaltres, o elles o elles. D'acord? O sigui que les formes verbals totes tenen nombre i també tenen persones. Bé, ho teniu explicat així detalladament en la pàgina 81 de lo que és el llibre de Colla. Teniu que copiar el requadre en lo que és la vostra llibreta i després m'heu de fer l'exercici 1, que és molt senzillet, i el 3, que també és molt senzillet. En el 1 el que te fica és que copies les persones, depenent de si és primera persona, segona o tercera persona, te diu que completes un quadre mirant el requadre de dalt. I en l'exercici 3 te diu que identifiques en unes oracions que et dona què és el verb i a quina persona i a quin nombre correspon. Aleshores, el que vull és que me subratlleu. Per exemple, tu seràs una bona espectadora. El que vull és que me subratlleu tu seràs i que me digueu a quina persona, en aquest cas seria a la segona persona del singular. D'acord? Vale. Continuo explicant uns altres exercicis.